Si vaig anar ja saps per què, no? I curses de córrer sí, no? De córrer sí. Jo i en Giro ho hem fet I també. si vaig fer perquè estic cansat ja t'ho diré, vale, Jordi? T'agrada o no? Estàs cansat, no? Una mica. Ara jo, no? Què et sembla, Arcadi, l'excursió? T'agrada més estar aquí o a l'escola? Aquí. Tu t'agradaria cada dia això, eh? Sí. Bueno, que cada dia ja ho faig, però cada dormir no. M'espereu aquí, al bar, Paco! Paco! Adéu, Paco. Adéu. Espereu allà, Hola, Albert. No puc més. Molt bé. Molt bé. Quan passarem a veure? Ara m'espereu allà. Vale. Mira, que malament. No, sí. Molt bé. Molt bé. Hola, Paco. Hola. Vinga, molt bé. Olga, bé? Perfecte. Una miqueta cansada, però. Molt bé. Quina part de fer-me? Va, riu una mica. M'espereu allà a la casilla. Allà a la casilla esperem. Sí. Esperem, Berta, va, filla. Molt bé, Albert. No cal córrer tant, Albert? Molt bé. Molt bé, Ruth. Depèn, a veure qui és, per bona nota. Molt bé, ja som a les Planes. Per fi! Per fi, sempre no sap d'altre. Aquella aigua és bona. Paco, Sí. per què en aquest... Esteu molt serios, no? Estic menjant. Filadun! Filadun! Júlia, què tal? Bé, Plourà o no? suposo. Què ens mullarem? Sí. Què passa si ens mullem? Millor. Home, millor no. Sí, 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 guai.
On tenim ara? A l'estació de tren. Bueno, a dormir. Quin poble? Però. De Mer. Molt bé. Mola molt!